Y ahora sí, nosotros continuem con este programa especial a la Verge. Hem parlat un poc de falles, ese aspecte solidari de la falla de Plaza Doctor Collado el pròxim diumenge, cita ineludible, on també la Dassà va ser protagonista. Per supost, cita ineludible este cap de setmana a la plaça de la Verge, en els seguidors de la Verge que hem estat parlant, i també a aquesta estació del nord, on els 100 anys de l'estació comencen ja en les seues activitats al món de l'indumentària també tradicional, este pròxim cap de setmana, des d'avui mateix. Mentre que les Feires Majors de València i les seues Corts d'Honor estan ara en ese habitual vessamans a la Verge, nosaltres continuem parlant de la festa, festa que enguany protagonista, com no, i mai més que mai, la dansa de la Mare de Déu. I per parlar de la dansa, per parlar de les Feires Majors, per parlar de les Corts, 19 anys formant a la Feira Major de València i a les seues Corts any darrere any. Primer la Feira Major, i quan se va incorporar la Feira Major Infantil i la seua Cort d'Honor a la tradicional dansa infantil, també. Faller, amant de les tradicions, amants del folclore, valencià de tot el cor, en definitiva una gran persona, per a parlar de tot això que té que veure en la dansa este pròxim cap de setmana protagonista. Divendres per la nit, dissabte per el matí, dissabte per la vesprada i dissabte per la nit, tenim con nosaltres a Paco Gorella. Què tal? Bona vesprada, com estem? Bona vesprada. Ara m'has donat peu, ara m'has donat peu a que, com has nomenat la dansa del Collado, que vaig anar a veure la dansa del Collado, que alguna sorpresa se poden endur. Quan vaig anar a veure aquesta dansa. I no, hasta ahí puedo leer. Dansa del Collado el pròxim diumenge. Fins a les 12, aproximadament. Fa 5 anys, quan van començar aquesta tradició. I aquesta dansa, la data, jo em vaig anar a coses com... La primera que la veu va ser Sandra Muñoz. Sandra Muñoz. En l'any 2012, fa 5 anys. Va ser Rebeca, que era del 13, la que ho instaurà, però Rebeca no podia, saps que l'any de Cordona no poden... Però Sandra Muñoz va ser la primera que va allà. I és la data que tinc. Si són 5, 6, 7... Sí, l'any 2012 estarà. I un any més, ahí està l'amic Paco Gorella. Que vaig anar a Vorela. Jo se'ls puc dir que vaig anar a Vorela. Molt solidari i molt bonico. Doncs anirem, nosaltres anirem a Vorela. Sí, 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 aniràs a Vorela. Se lo contarem la pròxima. Aniràs a Vorela. Sí, anirem, anirem. I unes dansaes que són protagonistes en guany. Més que mai, la dansa, dansa de les falles, dansa dels xiquets, dansa dels pobles, dansa... dels grups de folclore, tu també pertanyes a la Federació de Folclore de la Comunitat Valenciana com un membre. En definitiva, això és bé per a la festa, a grans rasgos. Sí, anem a veure. Tot el que sigui avant tindre una tradició està bé, no? N'hi ha un hermetisme, n'hi ha un hermetisme, n'hi ha un hermetisme, o se pensava que... N'hi ha molta gent que vol participar, la Valldeu és de tots, de tots els valencians, no és exclusiva de ningú, és de tots, tots tenen dret a anar. Per tant, n'hi havia un col·lectiu faller que també ha estat sempre ahí, sempre ahí, i aquest col·lectiu faller també volia ser partícip de la dansa. Jo, el ficar una dansa més, ficar-la divendres, donar l'oportunitat a veure 200 parelles, aquells que anaven a ballar, per a mi em va dir formidable, formidable. I entenc que València no té 200 xics per a ballar, entenc que el percentatge de xics que n'hi ha que ho van a ballar són de grups de danses, però si n'hi ha un 10% de xics que venen de les falles i l'any que venien un 11, si anem a canviar una tendència en els grups de falles, això es va institucionalitzar i va haver un altre boom o un altre... No sé, si això va amunt i els xics es comencen a apuntar-se i els xics es comencen a entrar, de falles, parle, serà un èxit. Gent nova, gent nova que participi. Gent nova que participi i del món de les falles, del món de les falles, sobretot. A partir d'ahí, jo consideraré una dansa un èxit, sempre i quan les xiquets mateixes, este any, te veuràs en xiquets més. I els xiquets, compte que els xiquets tenen una caducitat, els xiquets poden ballar 4, 5 o 6 anys, per tant, hi ha una llavor, hi ha una continuïtat en el temps en la dansa infantil. Si portem 7 o 8 anys fent la dansa infantil, este any hi ha 100 xiquets més, que no són els 100 que es començaren. Perquè, clar, un xiquet es comença amb 8 anys, ja se n'hi, o sigui, quan té 13 o 14 anys, ja em medeix 1,80 i ja no vol dir. Per tant, tot el que sigui a fomentar, jo estaré d'acord, he estat a la comissió, com tu saps, jo he estat com a logística, he intentat que s'hi posin d'acord, la comissió que feu l'Ajuntament era de... els antics, els nous, mesclaren un poc tots els perfils, l'Ajuntament buscava posar tots els perfils, jo he estat com a logística, per tant, el meu paper era que se posin d'acord,
veure de quina forma allò se podia millorar, de quina forma se podia solventar el problema. Jo vaig dir en la reunió després, això anem a fer aixina, però no és sagrat. Se tornarem a reunir, si s'hem equivocat en algo, ho rectificarem, ho tornarem a portar a l'assemblea, vosaltres direu si ho han fet bé o ho han fet mal, anem a proposar aquest any això. Possiblement l'any que ve n'hi hagués més canvis. Estem veient imatges de l'assaig del passat diumenge en la participació de les juntes locals, dels grups de folklore dels pobles, també de les falles, de tots que van a participar. Ahir va ser l'assaig general dels xiquets. A parlar dels xiquets, la dansa més multitudinària, quasi 400 xiquets ballaran el pròxim dissabte per el matí. Crec que més, crec que més. No tinc dades, però crec que poden ser fins a 600. Xiquets? No tienes dades, pero una animalada. El futuro de la fiesta. Claro, claro. Y no, en el matí, y de les falles. Con el calor que va a hacer ahí, això. Pero es que no hi ha més temps. Es que no hi ha més temps. Quan fiques, además, yo cuando ho vas plantejar a incluso a les mares de la Cort d'Honor Infantil, yo no doné clases en falles, per tant, no sé el clamor de les falles. Pero yo planteé a les mares y me diga, ay, pues incluso millor. O sigui, esparegué a les mares de la cort, que tenim un xat i tal, ho plantegi la idea, ai, doncs inclús millor, esparegué inclús millor. Jo no sé del món de les falles el que es pot pareixer, perquè com dic, jo no porto ninguna falla ni porto res, però quan t'ho vas plantejar a les mares, que ja ho donaven per fet, que anava a ser dissabte per l'esperar, quan t'ho vas plantejar a les mares esparegué inclús millor, inclús millor. El sentir de les falles no el sé, no el sé, perquè no dono classes en falles. Dansa infantil, que porta 5 anys, que s'ha incorporat en Paco Lledó, el regidor de festes, i s'ha anat mantenint en el temps. I s'ha dansat, que crea Paco Lledó, que va reprendre Paco Lledó, ja fa anys se feia en el mes de juny, se feia en el tinglado número 2 del port, que era un final de festa que se feia per a culminar el baix al carrer. Quina era la diferència? Doncs que nosaltres acabàvem durant el mes de març, abril, principi de maig, agarràvem a l'acord d'honor major i després, quan s'acabava, agarràvem a l'acord d'honor infantil. Quin és el problema que se'ns planteja afegit? Que ara hem de fer dos acords d'honor a la volta, a la vegada. Jo me passe 15-16 ensatxos, perquè no n'hi ha més, no n'ha hagut més. Se poden comptar en el calendari, se poden demostrar els que han hagut, han tingut actes, han fallat, tots els dies no venen totes. El que s'ha fet i el que se veu en els vídeos, això està fet en 15 ensatxos d'hora i mitja, que no són hora i mitja, en xiquetes que no sabien ballar, no sabien ballar, de zero. Xiquetes que sí o sí tenen que ballar les 13. Així tu en un grup, la que no sap ballar no balla. Així no, així són les 13. Les 13 senyoretes, les 13 xiquetes, i les tens que fer ballar. I ahir, després de l'ensaig, o quan se feu l'ensaig, jo, molt satisfet, es digui als pares, què? Com van o no van les xiquetes? I els pares estaven entusiasmats de lo que s'ha fet, en el temps que s'ha fet, i de tot cor, per supost, i content. Xiquets i senyoretes que ballaran el pròxim dissabte. Ahir jo grave, veus, ahir jo grave. Jo no vull desvetllar, no vull dir mai qui balla a la Fallera Major, vull donar, i per això grave jo en elles. Els xics estan amagats. Aunque en guany, quan això dels eixos socials, és més complicat cada vegada no saber. De mi no així, de mi no així. Jo sempre dic, quan tinc la reunió amb Junta de Trafallera, sempre dic, no publiqueu res, per favor, i tal, que això és una cosa, a més, és un lloc tancat, si fos un lloc obert, tampoc era entrar qualsevol, jo dic, no publiqueu res, no digueu res, però jo sempre intento gravar en elles, ahí tenim a la colla de Balsaina, Paco Blasco. Enguany també una novetat, no? La música que escoltarà el dissabte per la nit i dissabte de la vesprada, no? A veure, toma... Dissabte per la vesprada i dissabte per la nit és quan anirà la música, una música diferent, no? No, si te refereixes a canvi de... a l'arreglo musical, l'arreglo musical l'ha fet, o el que de moment ha fet un arreglo musical nou, és Balsaina, que és dissabte per la nit. Són grups de danses. Rosa Fafà tocarà el mateix. Rosa Fafà tocarà el guió que s'ha tocat sempre i Tio Baina va tocar el guió que s'ha tocat sempre. Paco ha volgut crear,
me pareix perfecte, és just de, a un ballador li toca, li toca, li toca, es té que ballar, sí o sí, perquè se suposa que és professional, tant i quan no n'hi ha ningun problema en això. Mm. Evidentment, a una falla no li canvies a última hora la música, o a un poble, doncs, al millor tampoc li canvies a última hora la música. No vull desmereixer els pobles, eh? Mm. Però evidentment, si som els que se pensem que som i som lo bons que se creguen que som, podem ballar, siga la música que no siga. Què tal les 13 senyoretes en guany? Bé? Bé, bé, molt bé, molt bé. Jo estic molt satisfet este any, perquè la continuïtat, o sea, l'èxit d'este curs intensiu, que tu saps més de lo que a lo millor pots dir així, perquè ja se desvelarà, ja se dirà, ja se sabrà, l'èxit és la intensivitat. Este any ha tingut, per sort o per desgràcia, la Pasqua, no ha hagut ninguna setmana completa, la primera setmana completa que n'hi ha ha sigut la de després del Dia de la Madre, però tots els caps de setmana tenen 3 dies, en Setmana Santa se'n van 5 dies. Això te lleva un poc a la marxa. L'èxit d'això, l'èxit del curs intensiu, jo llegia ara en un article, una activitat extraescolar, l'èxit d'això és la continuïtat. ¿Vale? Una persona en 15 setmanes no ha de pren, però 15 dies més o manco seguits sí que ha de pren. La intensivitat, però clar, jo este any he tingut molt detall. Jo este any me trobo físicament millor, jo tinc 48 anys, ja me pesen els anys, porto 9 anys fent-ho. Això t'anava a dir, no? Que és tota una vida, és a dir, eres un xiquet, quan començaves, tenies la mateixa edat que elles, clar. I ara ja te respecten un poc més, no? No, ara poses un pare, no? Hi ha pares més joves, hi ha pares més joves, hi ha pares més joves. Però bueno, en qualsevol cas, de tot cor, des del món de les falles, jo vinc del món de les falles, jo es comencé a ballar en la falla, jo he cantat, jo es duaré per terra quan era xicote que cantava al baix, o sea, jo és un món des de que ha nascut, ha fet obres de teatre d'escalante, o sea, a mi no, de falles me van a contar lo que... No me van a contar res, jo naisc en una falla, visc en una falla, lo que passa que evidentment quan me dedico a les danses tinc que renunciar un poc a lo que és la falla a canvi de les danses. Ara, jo plega setmana fallera, me fico en modo faller, tallo el grup, dic, dissolc el grup i dic, a mi hasta després de falles no me veu el pèl, i soc faller, estic al peu del monument i, veureu que estic allí i totes les hores que puc i que me repetin la meva faena. Qual va ser la teua primera fallera major? Sandra Bonet. Sandra Bonet. A partir me varen cridar en Remoí, a mi tant, no vas poder agarrar-ho per temes de faena, no vas poder, però jo me vas comprometre, dic, l'any que ve així me tens. Maria Dolores Correa, que ja no està al cap. De Santa Bàrbara. Santa Bàrbara. Ja no està al cap per tema d'edat. Jo es convence en 20 i pocs, ja tinc vora 50. Maria Dolores, vaig també l'avançada l'any passat. Maria Dolores ja per tema... Ella portava tot el tema de protocolo, jo portava tot el tema de danses, jo sempre m'he dedicat a ensenyar la corda d'honor. Ella és de veres que tot ho organitzava ella, jo només me preocupava d'ensenyar-les a ballar, però ella poquet a poquet, anar deixant-me tot el protocolo, tot el tragar-se, el que havia de tragar-se, i ara ho porta tot. Evidentment, també el hàndicap d'agarrar dos cors d'honor a la vegada. N'hi ha que estar un poc mal del cap. Abans fent dos hores, quan ja les agarre jo fem hora i mitja, hora i mitja, o sigui, damunt retalle, damunt me fas jo les dos cors d'honor, jo a vegades penso dir que estic mal del cap, no? Perquè agarrar aquest repte... Això és el faller, no? Boixos per la festa, boixos per la nostra passió, la teua passió, que és el folclore, i també les falles. Moltes vegades, un treball no reconegut, no? Moltes vegades el que fas. Bueno, però això no me preocupa, no me preocupa. Jo ho faig per mi. Jo porto este gas també de la ciutat de València. En la meva falla em porto 47 anys faller, perquè em porto 47 perquè quan aquí no sabia crear la falla, si no portaria... Però tots els que treballen a la falla o faller no sabien tampoc que jo ho feia. Ai, i tant es portes, o sigui, jo ho faig per a mi, jo cada dia em dona el mateix. Saps què fas per mi? Jo la corda d'honor sempre l'ha vist com una cosa extraordinària, com des del món de les falles i tal, i jo dir o poder contar als meus nets o per a mi, és que és per a mi el saber que jo he estat ahí durant 9 anys. Altruistament, eh? Altruistament, per supost. És el més important. No, és que no deixaria mai que me pagaren. Jo no he cobrat mai per res, que puga dir a algú que jo he cobrat per donar classes, a ningú. A ningú. Jo col·labore, ajude, faig fins a cert punt, però mai he cobrat, a mi mai me cobraren, mai em varen cobrar, a mi m'ensenyaren per ensenyar, m'ensenyaren diguent-me que el que jo aprenia era tradicional i sempre me remitisc al primer article dels meus estatuts que diu que l'Associació Cultural Cultura de Porta de Benicalap està dedicada a l'estudi, la documentària i la música tradicional valenciana. A la difusió, estudi, divulgació, tal. Llavors, jo és el que faig.
m'ensenyaren per a ensenyar i per a difundir i difondre i que no se perga. Paco, per últim, no tenim molt de temps. La dansa té dueño, té amo, té dueño. Si tinguera amo, si tinguera amo, seria de tots. Si tinguera amo, seria de tots, perquè una cosa que ha tingut èxit l'ha tingut per tots. El mèrit d'una cosa la té no per uno, sinó per tots. Ahir no hi ha que llevar-li mèrit des del primer fins a l'últim mono que pugui haver. És el que ha contribuït. Tot el que ha contribuït. També et puc dir que des que estan ballant la dansa, poques portaran més anys que jo ballant-la. En actiu. Sí que és de veres que gent que has començat, jo no puc portar 40 anys ballant-la perquè hauràs començat en 5 o 6 anys, no pot ser. Jo no porto tots els anys ballant la dansa per un tema d'edat, però des que continuem ballant, poques portaran més anys que jo ballant-la de forma continuada. Amo o no amo? Jo penso que tots han contribuït, des del primer fins a l'últim mono, han contribuït a que això siga el que és. Per tant, l'amo són tots, l'èxit és de tots. Jo crec que això és el discurs en el que jo me vull quedar. Que és de veres que vull estaure a l'Imara, Salvador Mercado, l'Orrat... Vull estaure? Vale, jo estava a l'Orrat. Jo es convencí en l'Orrat, després canvi de grup, ha canviat de grup dues voltes, però jo he continuat ballant l'avançar, ha canviat de nom, però soc la mateixa persona i ja continuo ballant. No té amo, pensé que l'amo som tots. És del poble, la dansa del poble. La dansa del poble, és del poble, a més, tots els que han contribuït a fer aquest acte gran, jo crec que també han aportat a que això, a dia d'avui, després de 40, 1, 2, 3, 40 anys que siguin, això tinga l'estic que ha tingut. Pues lo más importante. Pues muchísimas gracias, Paco, por todo, por enseñarme a bailar la danza. Y bueno, yo me estrenaré y intentaré estrenarme el próximo divendres. Está diciendo. Muchísimas gracias, sobre todo, con Faller, sobre todo, por el trabajo que ha hecho durante 9 años enseñando a la Fallera Major de València los seus cors d'honor y por todo el trabajo que feu por la festa, per mantindre el folclore i, sobretot, que el cap de setmana la gent isca al carrer, isca a la plaça de la Mare de Déu i disfruta de ser dansaires. I que conste que jo l'únic que he fet, o me sent responsable, de dignificar una participació. Jo l'únic que he fet ha sigut dignificar la participació de la Fallera Major. No soc responsable de res més. Pues moltíssimes gràcies, Paco, de veres. Així que, bueno, pendents de ser dansaires, pendents també dels tratges que portaran les Falleres Majors de València i les seves cors d'honor. Així que la pròxima setmana parlarem, analitzarem les dansades, analitzarem si està bé o mal, si se poden millorar i analitzarem moltes coses més. Així que moltíssimes gràcies, Paco.